A ritme de la guerra no és un xoc, s'han presentat 13 pallassos i pallasses a la inauguració d'Expo Jove per tal de protestar sobre una de les activitats que es troba a la Fira de la Infància i de la Joventut. Aquesta protesta forma part de la campanya Desmilitaritzem l'educació, que reuneix 60 organitzacions del món educatiu, sindical, veïnal i social valencià i han pretès reclamar un Expo Jove millor. Estem reivindicant que en Expo Jove no s'exposen coses militars, per exemple, que no estiga l'exèrcit en Expo Jove, que no estiga i que no s'adoctrinin els xiquets i que pensem que això és un espai lúdic i volem desmilitaritzar l'educació. Perquè és com enganyar el missatge dels militars, perquè els militars el que signifiquen és guerra, mort, destrucció, sofriment, matança, xiquets, etc. Això és el que no es pot fer la partida lúdica de fer un xoc, un entrenament en campaments sense mostrar el que realment és l'exèrcit, que és mort. I aleshores, com és mort, no hauria d'estar als xiquets, perquè el que fa l'exèrcit és matar xiquets, justament. A Yemen, a Síria, a totes les bandes, on està l'exèrcit. Aleshores, per favor, que no enganyen a les persones. L'exèrcit és mort i no ha d'estar per a reclutar xiquets i per a fer un missatge positiu i enganyós a la infantesa i per tant als pares i les mares. La protesta s'ha dut a terme als diferents pavellons que componen Expo Jove. Els protestants han desbaratat l'ambient, causant la curiositat de molts i moltes xiquetes, xiquets i famílies.